Aquestes seran les aules de la nova Escola dels Encants, que estarà enllestida al setembre, coincidint amb l'inici del curs, perquè s'hi puguin traslladar els alumnes que ara fan classe en barracons. De fet, és una de les 6 escoles d'infantil i primària que s'hauran traslladat a edificis definitius en aquest mandat, més una setena que ho faran el següent. L'objectiu, eliminar els barracons, els mòduls prefabricats a la ciutat de Barcelona, el tenim a l'abast. Vam començar el mandat amb 7 escoles amb barracons a la ciutat de Barcelona. En aquests moments estem en procés de solucionar aquesta situació i acabar corregint l'any 2015 aquesta situació. A més, el Consistori d'Educació de Barcelona, per encàrrec de l'Ajuntament, ha estudiat la situació actual dels centres educatius públics barcelonins per avaluar quins necessiten reformes en la línia d'apostar pel manteniment d'aquests centres. Estem invertint més de 193 milions d'euros en el manteniment, reforma i construcció de noves escoles. Això jo crec que és especialment important. Hem de continuar fent de manera que les nostres escoles siguin exemplars en tots sentits, de funcionament, però també de l'espai que tenen aquestes escoles. Si et despistes i t'estàs uns anys sense fer manteniment, després tots són preses i tots són problemes. Durant aquest mandat s'han posat en funcionament 28 escoles bressol municipals amb 3.000 noves places i se'n crearan 8 més en el proper mandat. A més, el consistori cedirà a la Generalitat solars perquè construeixin nous centres escolars de les diferents etapes educatives.